Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'un edifici noucentista que tenim en el barri de Sant Pere. Estic parlant de el Mercat de Sant Pere o Mercat del Triomf. Per poder-vos explicar la història d'aquest edifici, faré servir aquest catàleg, sí, un díptic molt interessant, que en el seu moment va ser encarregat a l'Eva Ferran i a la Mar Osorio, dos grans amigues meves, i en el qual elles van fer tot un treball d'arxiu per poder recopilar les dades necessàries per poder explicar-nos la seva història, el seu context i les anècdotes que poden envoltar aquest edifici. Primer de tot ens hem de centrar en el que seria la història del mercat. El mercat a Terrassa sorgeix entorn al 1092, propiciat pel comerç de l'or que s'utilitzava com a intercanvi de moneda. Posteriorment, va ser l'infant Martí en el 1391 que va otorgar el privilegi a la vila de Terrassa de poder celebrar un dia i en un lloc fixe el que seria un mercat. A partir de l'arribada del ferrocarril en el 1856, però sobretot en el moment de l'annexió del poble de Sant Pere a Terrassa en el 1904, que Sant Pere comença a créixer cap al nord, cap al que seria la carretera de Matadepera i el carrer Llibertat. A partir de 1915, el proviment de queviures del barri de Sant Pere es feia en un quiosc de venda de carn situat a la placeta de la Creu. Aquest quiosc aviat fou insuficient per al barri en expansió, tot i fer-se una reforma l'any 1918. És per això que es va decidir construir el Mercat de Sant Pere o Mercat del Triomf. El Mercat de Sant Pere s'inaugura el 8 de desembre de 1928. La construcció del Mercat de Sant Pere va ser encarregada de l'arquitecte Melchor Vinyals i Muñoz i va tenir un pressupost de 169.000 pessetes. Aquest arquitecte va projectar un edifici noucentista que és un dels més representatius que tenim a la ciutat. L'edifici del mercat presenta una sola nau rectangular, amb entrada als dos extrems, i també té dues sales més baixes i estretes, que estan pensades principalment per donar més amplitud i llum zenital a l'interior de l'edifici. La disposició interna de l'edifici es reflecteix a l'exterior, amb unes pilastres adossades als murs laterals de la nau. L'estructura del mercat és de ferro i el parament d'obra i arrebossat. La coberta és de teula plana de ceràmica. L'edifici consta d'una sola planta amb una superfície de 840 metres quadrats. Les dues façanes principals són arrodonides a la part superior i presenten 4 grans finestres verticals separades per parelles per la porta d'accés, amb dues façanes amb coronament motllurat. A la façana de llevant es pot veure un rellotge i una campana. El mercat és destinat a la venda de productes i articles d'alimentació de tot tipus. A l'interior del mercat està distribuït en dues parts on trobaríem al seu nucli central un espai que actualment està destinat a funcions de bar. En els seus inicis hi havia unes 71 parades en el seu interior i hi havia 63 en el seu exterior. Actualment ja no hi ha tantes parades, però és fantàstic poder anar a aquest mercat amb la teva taifa, la carminyola, que així és com li diem als terrassencs i de les terrassenques, i amb tota confiança li pots dir al senyor o la senyora de la parada: escolti, em pot omplir la taifa de formatge o de fruits secs o del que sigui. I aquesta gent tan simpàtica i tan maca te l'omple amb un somriure i així ja fem servir tant de plàstic. El mercat va ser construït a les terres de Can Pous, una masia ja desapareguda a finals dels anys 70, que estava situada a prop del camí de Terrassa a Matadepera. El nom del carrer Ample, a l'extrem del qual es va construir aquest mercat, prové precisament del fet que en el seu dia era el carrer de més amplada que va tenir el barri de Sant Pere. Popularment, s'anomena el Mercat de Sant Pere com a la plaça de dalt i el Mercat de la Independència com a la plaça de baix. Aquesta distinció també es va fer servir amb el tren a Terrassa. Teníem el tren de baix o elèctric, per referir-nos als ferrocarrils de la Generalitat, o el tren de dalt o del nord, per fer-se referència als de la Renfe. I per finalitzar, vull fer referència a una expressió popular que encara avui en dia la fem servir, que és anar a plaça. Per què diem anar a plaça? Doncs molt senzill, perquè fa molt i molt de temps la gent anava a la plaça major de la vila, que es feia a l'aire lliure, al mercat. I d'aquí vindria aquesta expressió. I res, espero que us hagi agradat, que hagi après cosetes i si voleu ens veiem a la propera. Adéu!